Bé, les finances ètiques són una proposta en l'àmbit financer que pretén recuperar el que mai s'hauria hagut de perdre, que és el sentit social de la intermediació financera, és a dir, recollir estalvi i dirigir-lo cap a projectes que el necessiten, sumant-hi uns valors ètics i socials a l'hora de decidir quins han de ser aquests projectes destinataris del finançament. El que fem és proposar a la gent que recuperi la responsabilitat sobre l'ús que es fa dels seus diners en les entitats financeres i que decideixin incidir en la transformació de la nostra societat fent que aquests diners, aquests recursos, vagin cap al finançament de projectes socials. Nosaltres estem molt focalitzats en el finançament d'iniciatives, per exemple, d'inserció sociolaboral, amb cooperatives de treball, cooperatives de consum, projectes que treballin, doncs, per exemple, en la generació d'energies renovables, projectes de cooperació al desenvolupament, de comerç just, tots. Sí, aquí jo diria estem mal acostumats a tenir un sistema financer molt opac, on la transparència, diguem-ne, és molt difícil de trobar. La banca ètica fa una aposta en aquest sentit molt important, que és publicar, donar a conèixer tots i cadascun dels projectes que estem finançant. Creiem que és així com ha de treballar una entitat financera i, per tant, en el nostre cas és fàcil saber-ho, en el cas d'una entitat financera tradicional és molt més difícil conèixer quin és l'ús que es dona als nostres diners.